El regidor de Cultura de l'Ajuntament de Tortosa, Joaquim del Pino, ha afirmat aquest dimarts que la representació de l'obra Iaia, prevista per al proper 16 de maig al Teatre Auditori Felip Pedrell, podria ser l'adeu definitiu de l'actriu Montserrat Carulla als escenaris. En declaracions a Canal 21 Ebre, del Pino ha remarcat que hi ha moltes possibilitats que l'actuació de Tortosa sigui la que tancarà la gira d'aquest muntatge teatral dirigit pel net de l'actriu Roger Penya i, per tant, una oportunitat per acomiadar Carulla després d'una llarga trajectòria com a reina del teatre català. De fet, el regidor de Cultura ha destacat que l'Auditori de Tortosa serà un bon lloc per retre homenatge a Montserrat Carulla, que té arrels familiars al Mas de Barberans. Dins d'esta gira entrem a la de la Montse Carulla, que no me la podem perdre, que és la iaia. Hi ha possibilitats de que sigui l'última actuació la fessin aquí a Tortosa, precisament, en la qual cosa encara sigui un dia per a acudir més en massa a fer l'homenatge a aquesta reina que ha sigut del teatre català, no? Reina en arrels que té aquí el territori, curiosament, aquí al Mas de Barberans, no? Sí, sí. Per tant, sí, hi ha un lloc adequat. Del Pino ha posat l'arribada de la gira de Iaia com a exemple del tipus d'obres populars i de qualitat que volen programar a l'Auditori Felip Pedrell. En aquest sentit, el regidor de Cultura ha fet un balanç positiu de les dades del 2013, quan el Teatre Auditori Felip Pedrell ha millorat els seus registres d'espectadors en un 31% i els ingressos per venda d'entrades en un 41%. Unes dades més positives encara, quan el creixement de públic al Teatre de Tortosa contrasta amb la crisi que el sector pateix arreu del país a causa de la pujada de l'IVA cultural fins al 21%. Així, Del Pino ha recordat que en el cas de Tortosa el preu de les entrades no s'ha pujat perquè el consistori ha assumit l'increment de l'IVA. Una altra dada positiva, segons Del Pino, és que el nombre d'entrades i, per tant, d'espectadors al cicle Diumenges en Família ha crescut un 75%. Allí no recuperem, és l'únic lloc que no recuperem el caixer, perquè és una entrada simbòlica de 3 euros que estem fent pagar, que lògicament les obres més qualitat, més cost, però hem apostat per aquest teatre infantil, no? I dic que hem passat de 1.200 i pico espectadors que vam tindre l'any 2012 a 2.300, 2.400, quasi doblem el 2013, no? La lectura és molt positiva, perquè a part d'això, a part dels nens, cada vegada hi ha més gent també que acompanya els nens, gent gran, no? Antes pues, era com una obligació, en aquest cas fer teatre infantil, pues, perquè sigui una pauta. Jo crec que s'ha creat, hi ha una addicció que la considerem positiva, que inclús enguany han començat també molt positivament. Este diumenge mateix vam fer Alícia, el País de les Meravelles. També apostem per obres clàssiques que també són potents, en bones companyies, i m'ho està donant resultat i continuem apostant per aquest tema. En la mateixa entrevista, Del Pino ha explicat que volen seguir impulsant tant l'Escola Municipal de Teatre com la companyia Lotat, així com potenciar la mostra de teatre amateur de les Terres de l'Ebre. D'altra banda, el regidor de Cultura ha destacat les bones xifres de la Biblioteca Marcelí Domingo i ha fet un balanç molt positiu del primer any de funcionament del nou Museu de Tortosa, un espai que també organitzarà diverses activitats culturals, com un espectacle de titelles de Tirant lo Blanc el 30 de març o un maridatge de vins amb música de Felip Pedrell el 26 d'abril, a més de noves exposicions. I el que intentem a poc a poc és anar afegint noves activitats, com per exemple este diumenge passat s'ha fet una activitat musical dintre del mateix museu, se'n farà una altra, per exemple, a final de mes concretament, que és quan tenim l'entrada lliure a la gent al museu, ne fem una, per exemple, de titelles per als petits, que en parlarem de la història de Tirant lo Blanc, també fem una miqueta d'història, se faran una prova de música de Pedrell en una degustació enològica, de l'enologia, i en base a aquestes petites coses volem fomentar el museu i la possibilitat de tindre algunes exposicions també d'alt nivell enguany al nostre museu. Ara ne començarem una del fotògraf Josep Pinyol, que ha estat itinerant per Catalunya, la portem ara, començarà ara a mitjan del mes de març, em sembla que concretament el dia 15, i a partir d'aquí pues, tenim una altra també de programada, però en tenim una de molt bona que no vull dir encara quina és, que si aconseguim tirar-la endavant és una exposició molt potent i que crec que marcarà molt de territori.